Aquest tren de rodalies reproduït amb tot detall és l'atracció familiar amb la que Scopic Miniature s'ha posat en marxa. Pues em sembla un espai que està molt tranquil, una idea molt bona, això de fer miniatures i maquetisme, perquè per aquí no està. I que hagin escollit, a més, aquest barri, el d'Hostafrancs, em sembla molt bona idea. Però aquest nou museu de la ciutat vol anar molt més enllà. Desenes de persones estan treballant a contrarrellotge des de fa mig any per muntar una reproducció en miniatura de Barcelona amb una feina mastodòntica al darrere. El projecte el vam engegar fa més de 2 anys. Ens basem en un model que ja existeix a Alemanya, a Hamburg. És un museu molt maco, de més de 4.000 metres quadrats. I hem estat durant 2 anys estudiant la viabilitat del projecte a Barcelona, cercant locals i cercant gent que pugui participar en aquest projecte. Aquesta maqueta de 300 metres quadrats s'inaugurarà el mes de juny i la previsió és que no deixi de créixer. A més d'edificis emblemàtics de Barcelona, més endavant s'ampliarà amb la reproducció d'altres espais de Catalunya i d'Europa.